Hola, naturalistes! Avui construirem un nectari per a pol·linitzadors, és a dir, construirem una flor artificial per atraure abelles, papallones, entre d'altres. Per poder fer la proposta d'aquesta setmana necessitarem el següent material. Un tros d'esponja, que pot ser un tros de fregall de cuinar, de lavabo, un pot de vidre, no gaire gros, goma eva, cinta americana o bé cartolina negra i cinta adhesiva, un bolígraf, sucre, una cullera, tisores i un got d'aigua ben calenta. El primer que farem és agafar el pot de vidre i la goma eva i dibuixar la boca del pot en la goma eva. Tot seguit dibuixarem els pètals del que serà la nostra flor artificial perquè vinguin els pol·linitzadors. Un cop feta la flor, retallarem cada un dels pètals ben retallats i finalment, per poder posar la flor en el pot de vidre, farem uns talls al voltant de la circumferència del centre de la flor, com podeu veure en el vídeo. No eliminem tota la circumferència, sinó que fem uns talls per poder posar a la boca del vidre. Un cop tenim els talls fets, posem la nostra flor amb les pestanyes cap a fora a la boca del vidre. Si costa una mica, podem retallar una mica més aquesta circumferència. Llavors, per fer-ho més real, envoltarem tot el pot de vidre aguantant les pestanyes amb cinta americana de color negre, si pot ser. Si no, pot ser de color gris o bé amb cartolina negra i cinta adhesiva. Ara que ja tenim la nostra flor, només ens hi falta posar el nèctar. Per això necessitem un got d'aigua calenta i 3 cullerades soperes de sucre. I ho remenem ben remenat. Un cop tenim el sucre preparat, agafarem l'esponja i la tallarem de la mida del pot de vidre. L'esponja la posem perquè si només hi poséssim l'aigua amb sucre, els animalons, quan vinguessin a buscar el menjar, caurien a l'aigua i s'ofegarien i no en podrien sortir. En canvi, si posem una esponja, ells s'apoyaran a dalt, agafaran el menjar i marxaran. A més, l'esponja, per capil·laritat, farà pujar el menjar cap amunt. Un cop el tinguem fet, ja el podem posar en algun espai de fora casa que puguin venir. Esperem que aquesta proposta per atraure pol·linitzadors us hagi agradat. Us animem a seguir observant la natura i el vostre entorn i ens veiem la setmana que ve.